50.000. Som 50.000 habitants a Vic i tothom coneix la Boira, però coneixem la nostra ciutat? Després de la destrucció d'Ausó, a l'inici de l'edat medieval, Guifré el Pilós va repoblar la comarca, naixent el Vicus Ausonae, és a dir, Vic. La ciutat va créixer en base a dos nuclis, un on avui trobem el Temple Romà, reconvertit en castell al segle XII, i un altre nucli a l'entorn de la catedral, aixecada al segle XI durant l'episcopat de l'abat Oliba. Amb el temps, Vic es va consolidar com a ciutat medieval, sent la manufactura de la pell una de les principals activitats econòmiques. La plaça del Mercadal, la nostra plaça major, era el punt comercial de referència a la comarca, i encara avui conserva el mercat. Alguns dels trets més identitaris del Vic actual tenen origen als segles XIX i XX amb l'arribada de les noves indústries, com el sucre i la farinera. I especialment amb l'arribada del tren al 1875. I és que el modernisme ens va regalar alguns dels edificis més emblemàtics, com la Casa Mas Ferrer o Can Comella, amb les seves fantàstiques al·legories a les 4 estacions. Malauradament, alguns edificis i elements no han perdurat en el temps. Sabíeu que a la plaça Major hi va haver, des del 1910 i durant gairebé 15 anys, 2 fanals de Gaudí? O que el 1977 Vic va tornar a deixar enrere la H? En els darrers anys, alguns edificis contemporanis han acabat de donar vida i personalitat a la ciutat. Parlo del nou Museu Episcopal, l'Atlàntida o la nova Biblioteca. Tots ells edificis que han donat un bon impuls cultural a la ciutat. I rere aquesta evolució arquitectònica, els carrers també han sigut testimonis de l'evolució de la nostra cultura popular, dels armats a les corredisses davant el Merma, el Nen i la Vella. Tradició que s'ha renovat amb la Crida. I qui ha vist passar generacions i generacions són els nostres estimats gegants, que porten segles ballant, avui acompanyats dels gegants dels barris i compartint sovint protagonisme amb els Segals d'Osona. Vic també és cultura catalana. El Seminari o la Universitat Literària de Vic van veure créixer estudiants com Jaume Balmes o Jacint Verdaguer. Una activitat universitària que ha revifat amb força amb l'UVic. I no em puc oblidar de la Dalina, la Pilarín i l'Assumpta, qui van donar vida en Pau i la Laia. I en part gràcies a elles avui faig aquest vídeo en català. I hi ha 1000 detalls que ens perdem en la rutina del dia a dia. Us heu fixat mai que a la plaça Major hi tenim un rellotge que va parar el temps? Una ciutat que donem per coneguda i potser no coneixem tant. Però qui realment dona i ha donat vida a la ciutat han sigut les persones. Vic és la ciutat dels sants. D'altres diuen biguetans, murris o sants. El que sé és que Vic també és ciutat de fires i mercats. Cada any celebrem el Mercat del Ram, el Mercat Medieval o el de Música Viva. 3 esdeveniments que omplen la ciutat i que fa poc s'hi ha sumat el Cabró Rock. I segur que em deixo coses, però per acabar cal que sapigueu que aquí cardem tot el dia. A la primavera cardem aixabuiros, cardem art, cultura i bona artesania. I a vegades cardem les elles com les is. I cardem llonganissa, somaia i pa de pessic. I sovint l'R3 ens deixa ben cardats. En resum, que avui som 50.000. 50.000 persones per gaudir i cuidar aquesta gran ciutat.